El pa de pagès català gaudeix des d'aquest any del reconeixement internacional amb la indicació geogràfica protegida de la Unió Europea. Aquest segell garanteix la qualitat d'un dels productes més tradicionals de casa nostra, alhora que en preserva la manera d'elaborar-lo, perquè mantingui intacte el format tradicional. El reconeixement arriba després de molta feina per part de tot el gremi de flequers per assolir aquesta categoria. El pa de pagès des de fa uns mesos ja està registrat a la Unió Europea en el registre d'indicacions geogràfiques protegides. Això a la pràctica el que fa és reconèixer les característiques d'un producte artesà amb una peculiaritat pròpies i definides, que és per la cosa per la que els gremis de flequers de Catalunya van demanar la creació d'aquesta indicació geogràfica protegida. L'objectiu era que d'alguna manera el consumidor sàpiga que existeix un pa que és de tradició a Catalunya, que encara s'està fent amb una forma artesana, perquè s'ha de funyir a mà, amb unes fermentacions llargues, i que aquest pa, per contra, té la competència cada vegada més de pans que s'estan venent teòricament com a pa de pagès, però que són pans industrials que no tenen les característiques del que és el tradicional pa de pagès. Per això la Federació Catalana de Gremis de Flequers, en el seu moment, fa ja gairebé 4 anys, va instar a la Generalitat, al Departament d'Agricultura, la creació d'aquesta indicació geogràfica protegida, la qual ara, al final de febrer, va tenir ja l'últim pas administratiu amb el reconeixement a nivell de la Comissió Europea, que és preceptiu per tota indicació geogràfica protegida d'Europa. Per conèixer de primera mà com es fa un pa de pagès català, el flequer Manel Pérez ens ha obert l'obrador de la Fleca Cases d'Argentona, un establiment tradicional on encara es manté l'ofici de treballar el pa de manera artesanal. Els ingredients són, per suposat, la farina, sal, la massa mare, que té que tenir unes hores de fabricació, d'elaboració, vull dir, i aigua, i para de comptar. Dintre la màquina tenim posada la farina, la sal, un producte millorant, que és perquè ens aguanti millor, sempre són productes naturals, i la massa mare. La massa mare, que és la massa que hem prefabricat unes hores abans perquè precisament ens doni aquesta corpulència dintre del pa. I evidentment aigua. I ara senzillament el que fem és tot això remenar-ho, evidentment ens ajudem d'aquestes màquines, que és l'única manera de poder fer les pastades actualment. Com qualsevol producte alimentari que està emparat per una indicació geogràfica protegida, hi ha un plat de condicions que estipula com s'ha de fer aquest producte, quins processos s'ha de seguir i fins i tot en el cas del pa de pagès català com s'ha de vendre. És un requeriment que els flequers han de complir, totes les fleques que estan integrades dins de l'EGP, com per exemple, el que li comentava abans, el producte s'ha de formar a mà, ha de tenir uns temps de fermentació mínims que són de 3 hores i mitja en total, la matèria primera bàsica, que és la farina, ha de tenir unes característiques de qualitat definides, menys d'això no se pot acceptar, han de portar uns controls periòdics per una entitat independent que certifica que tot això s'està fent correctament i fins i tot en el cas nostre, i això és important que ho sàpiga el consumidor, el pa de pagès està regulat fins i tot la forma de venda del producte. En el cas de la nostra IGP, el pa de pagès s'ha de vendre sencer i només s'ha de col·locar a la bolsa oficial que té la IGP i tallar-lo quan lo sol·licita el client en el moment de la venda final, és a dir, el que fa normalment la gent quan entra a una fleca. Això a la pràctica impedeix, d'alguna manera, que en un lloc que no sigui una fleca tu trobis pa de pagès emparat en la indicació geogràfica protegida perquè no podran complir amb aquesta reglamentació. Ara ja traiem la massa i cap a reposar. Ara, un mínim, tal com marca l'IGP, un mínim de 15 minuts en bloc. Després ja farem les particions i la deixarem reposar un altre rato. Doncs bé, ara el que es tracta, després d'haver reposat un mínim de 15 minuts, la massa aquesta, de 15 a 30 minuts és l'ideal, a nosaltres ens va molt bé uns 30 minuts, i ara ja fem les divisions en el pes que necessitem. En aquest cas serà mig quilo, 600 grams en massa crua, que ens donarà un resultat de mig quilet, que és el que volem. 600, 620, tampoc no ve de... I anem dividint totes les peces d'aquesta manera. Ara una vegada fet la divisió, senzillament el que li fem és una mica de forma per fer una prefermentació, senzillament l'enrotllem una miqueta, i això l'haurem de deixar també reposar també un mínim de 15 minuts.
Normalment 15-20 minuts, ja, a la que veiem que fa una mica de reacció, la massa ja ho tenim. Això encara no és el funyit, sinó és el prefunyit. Això ho deixem ara que reposi tranquil·lament. El funyit és sí, donar-li la forma, que en aquest cas, evidentment, amb el pa de pagès català, és rodó, tal com marca la normativa de l'IGP, només el fem rodó. Ja el tenim format, ara el que fem és el que deia de la importància de fer un bon funyit, perquè després el resultat a dintre del fons sigui bo. Apretar-lo, ben apretat. Aquesta pasta, després d'haver estat 15 minuts fermentant, ja ens ha agafat una consistència que ara ens és una delícia a l'hora de treballar, ens va molt bé. Bé, doncs ara ja, una vegada funyit el pa, el deixarem dintre dels calaixos perquè fermentin. Aproximadament la fermentació d'aquestes peces està entre un mínim de 3 hores i si podem estar més temps encara millor. Aquests estaran ben bé unes 4 hores i mitja. Aquest és el que ja hem fermentat, aquest s'ha estat entre 3-4 hores fermentant, això ara ja ho tenim bé, senzillament estem tirant la farina perquè no se'ns enganxi la pala, i ara el que farem, posar una mica de farina a la pala, i agafem, amb molt de compte, senzillament és agafar-li i fer un giro, posem a sobre de la pala, agafarem un altre, cap a dins, i ara ja el posem a dintre del forn. La indicació geogràfica ha representat per al sector una bona eina per competir en produccions industrials. Oferir un producte de qualitat com el pa de pagès ha permès recuperar clients que volen pa artesanal, el que està suposant una evolució cap a l'especialització del sector. L'oferta de productes determinats de gran qualitat i acurada producció sembla ser la millor manera de garantir la supervivència del sector davant productes de baix cost que inunden el mercat del pa. El gremi va instaurar la creació d'aquesta IGP al Departament d'Agricultura. La idea era precisament diferenciar-se amb productes que d'alguna manera, siguin certificats o no, tinguin una diferenciació en quant a qualitat o forma de fer diferent del que és el pa industrial. I de fet jo crec que la IGP està sent una mica de camí en aquest sentit, perquè ja de forma individual o a vegades amb accions col·lectives a través del gremi s'estiguin ja instaurant la idea de buscar, de fer productes panaris o de pa diferenciats en quant a qualitat del que s'està oferint, sobretot a nivell industrial. De fet, jo crec que ja és una màxima que s'estan agafant la majoria dels flequers. Els que estan dins de la IGP jo crec que són una mica els capdavanters en aquest sentit i la majoria d'ells estan anant en aquest camí. Bé, doncs ara ja el tenim. Ja tenim el pa cuit, després d'una hora ha estat aquest exactament. I aquí tenim el resultat. Com podeu veure, amb això aconseguim un pa amb una crosta com Déu mana, un gruix considerable, un color agradable a la vista i sobretot, si el poguéssim obrir, veuríem que la molla la tenim molt tendra, amb un toc d'humitat que ens dona un sabor del que es feia precisament abans i amb uns alveolos, o sigui, uns forats, els quals ens permet veure com és l'evolució que ha tingut aquest propi pa. Penso que és una manera de fer ideal, com es feia antigament, i com ha aconseguit és això, retornar a trobar el pa que es feia abans. Bé, doncs ara mateix ens ha resultat una eina molt important perquè la gent li dona molta importància en el tema de la IGP. Pensen que és un reconeixement que se'ns fa en els forners artesans i que treballem com s'havia treballat antigament. I això penso que ens ha donat un plus dintre del mercat, sobretot de la nostra població, inclús del nostre entorn, perquè ens hem trobat inclús guanyar clientela que no ens havia vingut abans aquí, o sigui, gent de fora, d'Argentona,
i això doncs, ha sigut molt bo per nosaltres. Estem molt contents, la veritat, amb la IGP. Actualment hi ha unes 180 fleques productores que fan arribar el pa a més de 500 punts de venda. Pràcticament a totes les comarques de Catalunya podem trobar establiments adherits a la indicació geogràfica. Amb la protecció d'aquest producte queda garantit el sabor, la textura i l'inconfusible aspecte del pa de pagès català per les futures generacions.